Els matins, Andy, amb... Díaz, Raquel, Minerva, Albert. Joan, Sara, Mireia. benvinguts i benvingudes! Bon dia! Avui comença una companya nova que es diu Minerva. Benvinguda! Un aplaudiment. Hola, soy la Minerva y m'agrada fer zumba. Avui és el segon programa de la segona temporada dels matins d'Andy. Tenim com a convidada la Rosa María. ella es una idèntica de Andy Sabadell, que forma part del projecte de laboral. Bon dia, com estàs? Molt bé, aquí amb vosaltres, genial. Molt bé. Et volem fer unes preguntes. Pues apa, endavant. En què consisteix el projecte laboral? Doncs el projecte laboral, el projecte Esqueix, s'encarrega de formar els nois i les noies amb discapacitat intel·lectual perquè doncs, es puguin tenir una inserció laboral en l'empresa ordinària. Quines tasques fas, Andy? Quines tasques faig Andy? Unes quantes, eh? A veure, per exemple... Molt ocupat. Bastant. Em sembla que no, però sí. Per exemple, a les classes, vull dir, a les aules d'Andy faig formació laboral els dijous, que faig 3 assignatures, i els dimarts a primera hora estimulació cognitiva. Ah, mira. Llavors, fora d'Andy, vosaltres ja sabeu més o menys la tasca que faig. Quina tasca creieu que faig? De les feines. Seguiment laboral. De les feines. Vale, seguiment laboral. Vaig a les vostres empreses, dels nois que jo porto, perquè jo sóc a la preparadora laboral de 17 nois. Vale? 17. Jo 17, l'Alba 17 més, i la Vanessa em porta 8, 7, 8, entre els de la PFI i algun de laboral, i la Rosa et porta tu. Sí. Veus? Entre totes ens ho repartim. Quants alumnes d'Andy participen a inserció laboral? Val. Actualment, al voltant d'uns 47. 47 persones. D'aquestes 47, 39 esteu a dintre del programa Esqueix i 8 estan a Xics per Xics, que ara ja sabeu que estan en un local separat. Però ells també són de laboral. Sí. Però tots junts, entre els 39 d'Esqueix i els 8, fem 47 persones a la inserció laboral. Bueno. Déu-n'hi-do, no? Sí, jo veig, sí. Com fas el seguiment dels alumnes que estan dins el programa? Vale, doncs quan un noi comença a fer pràctiques en una empresa, tot li és nou. No coneix l'empresa, no coneix ni com s'arriba allà, ni els horaris li costen. I llavors el que fa la preparadora, o la tècnica, en aquest cas jo, doncs primer els acompanyo de manera molt seguida. Si cada dia, durant una setmana, dues, el que faci falta fins que la persona se sent segura i autònoma. M'ho ha de dir ella, però jo també ho haig de veure, vale? Llavors, quan ella em diu que jo ja em sento segura per anar sola i fer-ho sola, i jo veig que també pot anar sol sense cap problema, i sap les tasques, ja els companys la coneixen, l'encarregat i tot, llavors la preparadora es va allunyant i cada vegada hi va menys, i la persona cada vegada més sola. Però que sapigueu que el seguiment no desapareixerà mai, aquest suport és per tota la vida. Una reunió d'equip. Exacte, una reunió d'equip i llavors intentem entre totes donar idees i la que creiem que és millor, doncs aquella fem. Normalment no són problemes greus, són problemes d'algun noi que ha baixat el rendiment o no té ganes de treballar, perquè tots tenim èpoques, no? Tots tenim més ganes de treballar a vegades i a vegades menys.
doncs, nois que tenen menys motivació, i llavors doncs, intentem arreglar-ho. Bàsicament és això. Però, i si li falta respecte al jefe parlant Ah, malament, que sí. Clar, i però- que l'insulta i que tot allò... Jo crec que és un problema més greu, Això és aquest. un problema més greu. És un problema més greu i... Però no ens passa gaire, però sí que passa problemes d'actitud d'algun noi, de contestar malament, els companys i això, i llavors el que intentem, ja dic, ho reunim tot també. l'equip i mirem quina és la Sí, millor manera de ja vaig fer-ho, tenir amb la feina antiga, el traquel. però ara no. Ah, ja no. I llavors doncs, sí que normalment parlem amb el noi perquè, clar, problemes d'actitud no ens hi han d'haver-hi a la feina. No, Vale? diuen no, però... Però ni nosaltres ni ningú a la feina. Això s'ha d'arreglar parlant, les coses s'arreglen parlant, oi? Diuen sí, Sí. però... Sí o Sí, no? sí. Amb tot que fem nosaltres... Quants anys porteu fent el projecte de laboral? Doncs mira, el projecte de laboral abans no existia Andy, perquè Andy fa 25 Sí, anys, però no? sí. aquest és de celebració. Exacte. Sí. Sí, de moment sí. anys. Doncs fa 10 anys que va començar el projecte de laboral. El que passa que al principi va començar amb molt poca gent, molt poques persones que treballàveu, alguns que fèieu pràctiques, però no poquets. I cada vegada ha anat augmentant fins a... Ara sou una pila, eh? Sí, de moment sí, eh? de moment sí. Doncs com escolliu la empresa on aniran a fer les pràctiques o treballar? Vale. Els joves. Com? Treballar? Els joves. Vale. Doncs, bàsicament, dintre de l'equip de laboral hi ha una persona que se li diu prospectora laboral, que és la Rosa Solà, i la Rosa Solà és la que fa contactes i busca empreses, el que es diu amb responsabilitat social, vol dir, empreses que volen que hi hagi inclusió social, que incloguin totes les persones a l'hora de treballar i que no es faci diferències. Val? Llavors, una vegada hem detectat aquestes empreses que volen col·laborar i volen incorporar persones amb discapacitat intel·lectual, llavors els hi preguntem quin lloc de feina volen ocupar i les tasques que ha de fer aquesta persona. També. Un cop tenim aquesta informació, ens tornem a reunir, perquè ens reunim molt, ens tornem a reunir l'equip de laboral i repassem tots els nois a veure quin encaixa amb el que ens demana l'empresa. Si l'empresa ens demana una persona, per exemple, que hagi d'aixecar molts pesos o que hagi d'estar moltes hores de peu, doncs nosaltres anem buscant quines persones són les més adequades També. i les triem entre nosaltres. I quants joves estan actualment treballant? Vale. Doncs de tots els que esteu a laboral, que hem dit que eren 49 nois i noies, 24 estan en contracte laboral. O sigui, 24 treballant. Són I molts la joves. majoria indefinits. I fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Nosaltres tornem el pròxim programa. Nosaltres, gràcies Rosa Maria per venir. Gràcies a De la res, Maria. jo m'he passat genial, m'ha agradat molt. Sí. Fins aviat!